El grup d'animació acrobàtica va oferir un espectacle que es va iniciar amb l'arribada d'un veler al Port d'Esmartell, un espai que s'afegia per primera vegada a una fira que celebra el 25è aniversari de la declaració d'Eivissa com a Patrimoni de la Humanitat. Arribar a xifres de rècord o no, això no és l'important. L'important és que tothom que passi per aquí la pugui disfrutar i sentir i reconèixer el patrimoni que tenim a Eivissa. Un cop presentades autoritats medievals i contemporànies, la música i el ball van animar la comitiva que va marxar cap al portal de les taules. Allí vàrem conèixer la història d'en Joanot, un senyor feudal amb moltes ambicions. Un espectacle que va agradar residents i forasters. Todos los años, desde 25 hacíamos, pues de 25 años que vengo. Lo hemos visto muchos años, pero es la primera vez que venimos a la inauguración. Se ha retrasado un poco, nos ha hecho esperar, pero ha valido la pena. Es la primera vez, además tenía ganas de verlo porque me han hablado muy bien del mercado medieval de Ibiza y este año pues me he decidido y hemos venido a verlo. Ara resta per endavant tot un cap de setmana amb artesanies, menjar, begudes i una gran oferta d'activitats ambientades a l'època medieval.